Monistrol de Calders ha vist créixer la Marina Gatell. Marina, què tal, com estàs? Bé, molt bé, molt contenta d'estar aquí un dijous. Vas néixer pràcticament aquí? Jo crec que m'hi van engendrar, en aquella casa blanca que es veu allà, no ho sé, és la meva teoria. Tu ets sí. De Sabadell, per sí, això? Sí, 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 els meus pares tenien... Bueno, van... Ja el meu avi, de part de mare, tenia aquí aquesta casa, que és... Bueno, cal Pau, en deien, però és que el mariner es veu. I res, ja la tenia, llavors la van renovar i sí, sí, tots els estius i cada cap de setmana, el divendres al vespre ens portaven cap aquí fins dilluns, pràcticament. Monistrol llavors... és el teu segon poble. Sí, clar, i això ho relaciono més, això amb els amics, aquestes muntanyes fèiem totes les cabanyes, les baralles de cabanyes, a la infància, i els estius veníem el dia després de Sant Joan, perquè la meva família s'ha dit una botiga de petards, aleshores el tancàvem el dia 24 i cap aquí ja fins al 15 de setembre. I segueixen venint. Els pares sí, sí, i tu. Sí sí. Sí, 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 la veritat és que jo no he perdut mai contacte, i els meus pares també. Cada 3 setmanes és com el codi, ara. Bueno, ara amb la pandèmia ja has vist que els veïns m'han preguntat a veure com estan i quan venen, perquè de fet, estarà ple de telaranyes, això. Ara que ens passejàvem amb tu, Marina, et coneix pràcticament tothom, ets una veïna més, encara clar. Que sigui la segona residència. Home, sí, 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 perquè hi he viscut, també. Ara farà... Ara ja fa 5 anys que no hi visc, però hi vaig viure 4 anys. Sí, vam, bueno, tenia la parella d'aquí, llavors teníem una masia, així, on fèiem una mica de cultius de tot tipus i tal, i va ser després d'una sèrie que vaig fer a Madrid que es deia La Lola, que vaig acabar una mica així, com que necessitava un espai, bueno, com reconnectar, no? I vaig gravar a Terra Baixa, Castellterçol, que està aquí al costat, i de cop un dia dic, què faig anant i venint de Barcelona? I clar, em vaig instal·lar aquí i després, ja després de la pel·li, dic, i què faig anant a Barcelona? Llavors em vaig quedar aquí, una cosa va portar l'altra i van ser com 4 o 5 anys d'estar per aquí com instal·lada. El Moianès t'ajuda a desconnectar una mica d'aquest soroll de les grans ciutats? Sí, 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 clar, sí, sí, és aquesta reconnexió que et deia. I de fet no he tornat a la gran ciutat, després d'aquesta Terra Baixa. Ja després ara estic també a Garraf, al poble, o sigui que... Com era aquesta infància aquí, a banda de crear cabanes pels boscos? Com la clar, recordes? Clar, aquest bosc és que és això, aquest estava ple de cabanyes i a part les havíem de fer cada cop més amagades, perquè Monistrol estava dividit entre Poble Amunt i Poble Vall. Llavors, Poble Vall són aquests dos carrers que heu vist, i aquí érem la colla de Poble Vall. Llavors, aquests fèiem unes cabanes i venien els del Poble Amunt a destrossar-nos-les. I hi havia, doncs, els traïdors que els deien on estaven. Bueno, hi havia aquí tot un territori comanche. I això, sobretot, jugàvem molt al carrer. Era carrer. Llavors, l'entrada de casa dels meus pares era on ens ajuntàvem tots a les nits, quan ens fotíem fora del carrer i ens tiraven galledes, doncs entràvem tots allà a jugar. Però era això, des que et despertaves i anar a Poble Amunt ens endiumenjàvem, o sigui, ens vestíem bé, anar a comprar el gelat a Poble Amunt era com travessar la comarca, la frontera. Les conserves, moltes d'aquestes amistats, suposo. Sí, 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 i tant, sí. Amics de tota la vida, clar, ja. Clar, clar, clar. Infància, però suposo també adolescència, i després hi vas venir a viure... Clar, llavors jo ja quan vaig començar doncs, a viure a Barcelona, a treballar d'actriu, no, no venia tant, però després va passar això, o sigui, ja tornant de Madrid d'una temporada molt llarga allà, vaig veure que m'hi sentia bé i que estava en un moment com que necessitava una miqueta aquest reposar i recarregar. De fet, els teus primers passos en el món artístic sí. Els vas fer aquí a Monistrol. Sí, clar, és veritat. Ostres, t'has empollat. Sí, al carrer, perquè la meva mare, que li ha agradat tota la vida molt el teatre, doncs, i unes veïnes de per aquí organitzaven el dia de teatre al carrer. Llavors, la dels telers de Cal Postilla feien doncs, les cortines, però res, tot, al mig del carrer. Posàvem totes les cadires que tothom traia de les cases seves i fèiem repertori i varietés, o sigui, des dels pares cantant el Buen Menú, després nosaltres fent can-can, saps? Alguna peça curta així com de 10 minutets i així, i era molt xulo. O sigui, el dia que... Jo no vaig tenir mai cap paper parlat ni res, jo crec que potser d'aquí em va sorgir com la frustració de vull parlar, perquè era molt petita. Era molt guai, per això. Sí, no tenies... Perquè llavors tots assajaven a l'entrada de casa, era caos, era molt divertit. Aquí va començar tot, no tenies por escènica, no n'has tingut mai. Sí, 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 molta, i a les càmeres, sobretot, no sé per què. Mira, els baldons dels lavabos de totes les cases, aquesta ja estan arreglats, però Sabadell estan trencats perquè era foto per l'avi que fa 90 anys. Jo, és que no ho suportava, no sé per què, em tancava el lavabo, havien de porrear la porta...
Així és com en moviment estic més acostumada a veure'm, però en estàtic em paralitzo molt. Sí, i, bueno, ara les generacions que venen, clar, viuen amb el selfie, no? Ja ho tindran molt més, això. Però ara amb tanta tele i tanta pel·li ja se t'ha passat aquesta por a les càmeres. No ho sé, què? Què? Bueno, m'escudo molt darrere els personatges, saps? O sigui, això que estem fent ara, vulguis que no, jo els meus nervis tinc, eh? Vull dir, mal dormideta vinc. No, no. No, sí, sí, no sé, és com molt absurd, ho sé, però és el que hi ha. Llavors, clar, darrere un personatge sí, per això l'has de construir com bé, saps? Perquè llavors ja no passa res, no ets tu. Vas començar, de fet, amb 18 anyets, no? Que amb Siete Vides, sí. Hospital Central, sí. I venies d'aquí, del Moianès. Com va ser aquest viatge cap a Madrid, acabada de complir la majoria d'edat? Sí, vale, aviam com va ser. Estàveu aquí, com et van sortir aquests clar, papers? Clar, és que, a veure, jo, per superar tot això que t'estic comentant a les càmeres, i perquè en aquella època la Clàudia Schiffer estava de moda, jo volia ser model. I llavors vaig fer com càstings i coses, no m'agafaven mai, i llavors em vaig apuntar a la Teresa Gimpera. I allà hi havia el professor d'interpretació, que sempre deies que aquesta nena no, o sigui, és actriu. I a mi m'agradava més, també, però és que no tinc com molts referents, llavors era... I... vale. Així, vale. Llavors... En aquell moment vaig anar a fer un càsting en un lloc que hi havia també, o sigui, els empresaris, els propietaris d'aquest lloc, la senyora que hi treballava després es va fer representant. I jo els vaig fer com gràcia perquè hi havia un càsting que era d'interpretar una mica i la veritat és que m'ho passava bé. I em va trucar, què, vols ser la meva primera representada? Una senyora de Terrassa, molt simpàtica. Dic, sí, sí, clar. I llavors em van contactar un estiu de telefonista, però mentrestant, per si hi havia algun càsting, el feia. I ella, clar, va començar a fer contactes a Madrid i això, i se m'emportava cap a Madrid. Però ja et dic, clar, és que és molt estranya, és veritat, la trajectòria aquesta, jo no vaig començar per TV3, vaig començar com... Llavors ella anava allà, que hi havia tothom, i m'emportava, i jo allà dient, què? Bueno, una vergonya. Però mira, una cosa va portar a l'altra, em van fer... Per si té vida, vaig fer com 5 càstings, eh? Jo anava amb autobús, i em van agafar. I llavors d'allò... Sí, sí, va ser aquest recorregut així estrany. Siete Vides, Hospital Central, no? Siete Vides i després ja va ser Majoria Absoluta. Sí. Sí, sí. Va ser un boom, de fet, aquesta sèrie, Siete Vides. Vas estar-hi sí. Tota una temporada i era un exitazo. Sí, va ser més exitazo abans que entrés. Ho espero que no sé si fos... No, perquè després, a la temporada que vam entrar, i del Pau Durà, volien com baixar-li la comèdia i fer-la més... I aquella temporada va ser una mica estranya i després va seguir. Sí, van estar molts anys, però jo quan vaig entrar ja portaven com 3 o 4 anys. I eres molt jove. Sí, clar, tenia 19 anys. I de cop, sí, vaig haver de fer classes de dicció per aprendre a parlar en castellà i tot. Bueno, per aprendre, per... Però no se'm notés tant l'accent, perquè sobre el personatge no representava catalana ni res. O sigui... Que... Recordes aquella sensació de que et posin això amb 19 anys, no? Qui tenies clar, allà, Blanca Portillo? Sí, clar, quan treballo amb algú de 19 anys penso, hola, clar, o sigui, és que ara entenc coses. Sí, va ser dur. Va ser dur perquè venia això de fer teatre al carrer, de no sé què, de, saps? Com molt... I clar, em costava entendre... Ja havia fet alguna cosa aquí, eh? De fet, havia fet una TV movie, ja em sembla, només per tu i teatre. Hòsties, no sé, se'm barregen les... Però clar... Però el primer així fort va ser Madrid, sí. Vas passar del poble, no? Sí, a la sí, gran ciutat, de cop. Sí. I després ja et va venir rodat també un altre èxit d'aquí, que va ser Majoria Absoluta. Sí, sí, sí. Que això ja estaves més a prop d'aquí, del ja Moianès i de Sabadell. Ja no? On ho rodàveu? Eh? On ho rodàveu? Esplugues. Esplugues. Ho teníeu tot allà a la casa, sí, no? Aquella casa. Sí, els exteriors de Vallvidrera, sí. Sí, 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 sí. Però bueno, això també va ser, ja et dic, tot rodat, a mi no m'ha sortit res a la vida. No. Per què? Clar, perquè després de Siete Vides, això vaig anar a estudiar a Roma, havia fet el primer càsting de Majoria Absoluta, però no sé què va passar. Bueno, la meva repre, la Franzina, va aconseguir com que em tornessin a veure perquè aquell dia no sé què. I jo me'n recordo, tenia tants i tants nervis que anava justa de temps i vaig agafar un taxi, el taxi em deixa un carrer, i que a paral·lel, si es va equivocar, i em diu, mira, un muerto. I jo, que s'acabava de tirar un tio d'un balcó. I jo, bueno, el tapava, però clar, com anava tard, no vaig poder parar a prendre'm una aigua ni res, vaig pujar al càsting, he vist un mort, aigua, no sé què, i es veu que l'Ulistell va dir, és això, vull dir, jo buscava algú que... És la Carme.
Clar, i dius, jolín, ja puc haver fet cursos, haver-m'ho currat, anat... Doncs mira, aquell senyor, no sé... I aquí sí. Va començar una relació també amb l'Ullastrell, no? Sí, amb en Joaquim, fent diferents sèries i pel·lícules. Sí, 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 la veritat és que és com un mestre per mi, el Joaquim. Sí, sí, va ser una persona que de cop va confiar molt i bueno, sí, vam fer allà molt xulo. Et va marcar Majoria Absoluta? Sí, clar, sí, sí, molt. Molt perquè eren molt lliures, és que era molt xulo. Sí, crec que ens van ajuntar unes persones que de cop no teníem res a veure amb el TV3 d'aquell moment, no? A part de l'Emma i el Jordi, que són més... Érem, bueno, clar, és que tampoc podíem tenir res a veure amb res, érem superjoves. Llavors érem, bueno, com molt gamberros i ens donaven això, moltíssima llibertat. Ens ho passàvem teta, llavors sortia el millor de nosaltres, era molt guai. I va durar anys. Sí, 4 anys, em sembla. No sé quantes, crec que 3 temporades... Sí, 4 temporades o així, sí. També era molt intens, llavors també et podies escapar aquí, amb un Monistrol? O era tot molt rodat? Veníem amb els de Majoria Absoluta, vam venir força per aquí. Sí, vam venir? Sí, clar, els portava aquí. Els portaves aquí de cap claro, de setmana? Sí, bueno, també anàvem a Arenys a Casa l'Alba, o anàvem a Sant Feliu a Casa del Pol, o... Sí, però vam fer molta pinya, és que realment... Clar, jo passava més temps amb aquella família com la meva, i ells també. De 7 del matí a 3 de la tarda cada dia, i després a la tarda... Sí, clar, és que era un moment d'explotar, de descobrir moltes coses, de... Sí, era un... va ser molt mal. Marina, ara has pogut tornar al Moianès, però t'hem tingut un temps, bastants mesos, a Madrid. Sí, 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 a Madrid i al País Basc. Déu-n'hi-do, quina volta. Sí, sí, és el que t'estava explicant, que curiosament, doncs, a la pandèmia vaig fer càstings confinada, i vaig tenir força sort. Llavors, una pel·lícula que havia quedat parada era perfecta pel confinament, perquè es diu Dos, i som dos personatges que ens devem un bon dia i ens han cosit l'un a l'altre, que som el Pablo Derk i jo. Llavors, els platós on es va rodar està a Elizondo, del País Basc, llavors ens van confinar tot l'equip com en una casa. Has estat rodant aquest thriller, que sí. Podrem veure a Netflix, Dos, amb el Pablo Derk, sí. En el qual tu ho deies, eh? Que us lleveu un dia sí. enganxats pel melic, o per sí, on? Sí, per aquí, per la... per aquí. No, és que no puc desvelar gran cosa. És un thriller. Sí, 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 sí. De mal rotllo? De fer-nos pensar? Una mica de mal rotllo, sí, perquè ens llevem i estem cosits l'un a l'altre. És terrorífic. Clar, sí, barreja moltes coses, o sigui, ens queda amb la capa de la grima, que hi és. Però a més, és clar, també són moltes coses, no? És explorar una mica això, la dualitat, el perquè de la dualitat, què ha passat, millor la unió, la desunió, l'individualisme, bueno, clar, explora molts camps, és una... O sigui, és com que llança moltes preguntes, no? I de fet la pel·lícula en realitat es basa en buscar respostes. De què fem aquí, per què, que al final és el que fem tots plegats al món, no? Saps quan la podrem veure, a Netflix? No ho sé, perquè primer la volen estrenar als cines i això, i llavors esperaran una miqueta que passi tot el xaparrón aquest. El que sí és que ara les plataformes serveixen, no?, per sí. Estrenar moltíssimes produccions, com per sí. exemple La cocinera de Castamar, que l'han estrenat sí. a 3Player, que es veurà d'aquí res a Antena 3, mm. i on interpretes a la Sol, Sol Montijo, sí, sí, que és una... És una marquesa. Duquesa, no, sí, marquesa, sí. Com ha estat sí, això? T'has hagut d'inspirar en algú? Bueno, és que l'única inspiració que podem tenir és de pel·lícules que també són inspirades en, clar, no tenim cap mena de record, no, d'aquella visual d'aquella època, o sigui que realment sí que has d'omplir forats i inventar-te coses. Llavors una mica seguir molt les directrius, no?, de si ho volen més... deixat anar, més encorsetat, més... és apostar per un estil i fer cas, perquè no en tinc ni idea jo de com es movia en aquella època. La Sol m'has dit que és una marquesa xunga. És una mica xunga, sí, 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 ja ho veureu. Sí. Ella, la Sol, aquesta marquesa, es casa amb un home 20 anys sí. més gran sí. que ella. No sé si el teu paper serveix una mica per reivindicar els drets de les dones o per com vivien llavors. Sí, era una mica revolucionària ella, la seva manera, però revolucionària, com totes les revolucions, amb força agressivitat, no? I molt encoberta, vull dir, clar, ella era... obedient encoberta i cruel encoberta, vull dir, tot des d'aquestes aparences, no? Llavors,
Sí que per accedir, ella no és marquesa per genètica, diguéssim. Llavors, doncs per accedir a certs privilegis, és que en aquell moment es va quedar molt més estrany encara, si cap, no? Que hi havia els molt privilegiats i si no anaves a la misèria absoluta. Llavors ella doncs utilitza les armes de dona per fer aquest casament i gaudir de la vida que pensa que es mereix, però clar, ho ha pagat a un preu humanament molt car. I llavors s'emprenya, no?, de que això sigui així i executa la seva pròpia llei. Però, bueno, sí, clar, es provoca com una revolució, no?, a la seva manera, perquè, clar, tampoc hi havia gaires mitjans. Com ha estat rodar aquesta sèrie? Has estat, no?, des de l'estiu fins al Nadal del 2020, sí, en plena pandèmia, rodant-la a Madrid. Sí. Us deveu haver trobat 4, no?, per rodar les escenes, tot i que la sèrie té un repertori clar, molt extens. Clar, és que jo hi ha gent de la sèrie que no la conec ni coincidit mai, tampoc vam poder fer ni festa de fi de rodatge ni res. Llavors ha estat curiós, o sigui, quan veig els capítols, clar, descobreixo coses que no tenia ni idea. I el que et comentava, a mi se m'ha fet més dur de rodar en pandèmia és que, d'alguna manera, el primer feedback el tens sempre amb la gent que està a plató, no?, a uns metres de tu, i clar, era gent emmascarada. No saps si riuen, si els provoca vòmit el que estàs fent, i no ho saps, saps? Dius, bueno, creurem que està... No sé, no hi ha una part de... És molt estrany que realment estàs com dintre d'una bombolla, ja estàs a la pantalla abans que s'emeti, saps? És molt estrany. Es donaven unes mampares així individuals, i molt cuidado, clar, o sigui, graves lo teu i cap a casa a confinar-te, perquè poses en joc moltes coses. T'ha tocat al llarg de la teva carrera interpretar a dones molt diferents. Sí, sí. Suposo que això com a actriu deu ser, sí, un privilegi, poder, no?, que no t'estanquin en veritat, un tipus de personatge. No havia com així posat molta consciència mai, me vaig fent i cada cop és... Però és veritat, sí, sí, i rares, perquè mira la Lola, era un home que es converteix en dona, era... I, bueno, i també tinc la sort de passar molt bé amb la comèdia, després també, clar, les peculiaritats que et permet fer la comèdia ja fan que siguin personatges molt diferents, no? Mm. I sí, sí, mira. Sí, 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 i dones sobretot, a vegades, no?, que han tingut un rerefons, em dóna la sensació, sí, no? Perquè amb la Lola, tot i ser una comèdia de tarda, no?, sí, d'Antena 3, havia... et permetia una reflexió. També la doctora que vas interpretar a la Riera, sí, sí, no?, sí, sí, que sí, era, sí, una doctora homosexual, sí, no?, que la Carme, que era una esbojarrada. Clar, una esbojarrada, sí, sí, la veritat és que sí que soc, bueno, em considero afortunada. T'ha quedat alguna d'alguna d'aquestes dones? De tots et queda, clar, home, si ets que el que et deia abans, passes més hores a vegades amb un personatge o envoltada de la ficció que... No. Sí. Amb quina, sí, t'identifiques més? És que al final a cada una agafes un trosset de tu i li dones una altra dimensió. O sigui, al final és explorar. Jo penso que tots som un conglomerat una mica de tot i és buscar, vale, ara aquest tros, no? O sigui, no sé si els personatges són una extensió de mi o jo al final, saps? No ho sé. Tot i aquesta... També és veritat que amb els anys, suposo que és normal, vull dir que sóc una persona com molt implacable amb el que és veritat i el que és mentida, saps? O sigui... Sí, o sigui que sóc com... Potser perquè al dedicar-me a la mentida, d'alguna manera, això ho tinc molt col·locat en el terreny de la professió i de la ficció. Llavors, a la vida m'agrada ser com bastant clara, saps? Inclús, jo què sé, amb tot això que està passant ara dels abusos, no? El que són les... O sigui, tenir com molt clar, no?, el que és ficció, el que és realitat i... Separar la feina, sí, sí, de llavors, la vida, no? Sí, llavors, en aquest sentit, crec que em fas aquesta pregunta de què t'has quedat de personatges fa anys i ho tenia com molt més clar, no?, d'aquesta he pres això, de l'altre, però és que, clar, al final aprens cada dia de tot el que t'envolta, també, no? Però com que a vegades em quedaven processos molt llargs d'exorcisme, de treure'm de sobre coses, me'n recordo, per exemple, quan vaig fer Terra Baixa, que clar, allò va ser molt heavy, em vaig quedar un temps. Doncs ara procuro fer molt net, no?, el que et dèiem, ser molt... Com amb la Lola, no?, que vas necessitar després venir aquí i desconnectar una mica. Clar, sí, sí, però això no té tant a veure amb el personatge, sinó amb tot l'estrès, amb tot el que va suposar... Si el rodatge. Que si no sé què, no, i també a nivell personal, saps? O sigui, de cop la teva realitat és molt estranya, perquè allò ho va patar molt a Madrid. Aquí,
No era tan evident, però allà jo no podia sortir al carrer, saps? I això no m'havia passat mai. I no, no, bueno, ho has d'assimilar. Què et vas trobar? Sortia a revistes del cor? Sí, coses així, no? I paparazzis i no sé què. Tampoc molt exagerat, perquè jo tampoc vaig donar mai grans peus, però bueno, que sóc d'una manera que això... Bueno, ara, la por a les càmeres poc a poc, que parlàvem abans, Marina. Poc, ho vas com normalitzant, ja et dic, sobretot el fet més gran i també tenir les coses més clares, no? O sigui... Però bueno, segons a quines èpoques et passen les coses, doncs estàs més fràgil i estàs més temps. El Moianès et va curar una mica. Sí, sí, clar. Sí. En un moment de la teva vida, Marina, t'hi vas instal·lar aquí. Com sí, deies, sí. Per fugir de tot el boom de la Lola, no? Sí, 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 va ser un moment així complicadet i de cop em va acollir aquest espai, ja et dic, venia de rodar Terra Baixa, estava aquí... Ja havia, és que després ara ho pensàvem, ja havia estat a una masia també que compartíem amb l'Agustí Villaronga al Montseny. I llavors va sorgir aquesta oportunitat i estava amb la parella aquí, que aquesta casa portava 30 anys abandonada. I llavors el propietari doncs, hi va posar uns nanos del poble que es volien dedicar al camp. I la vam arreglar, la vam netejar, tot. I bueno, va ser un temps molt, molt especial, la veritat. Ara t'ho deia també, havia tingut insomni tota la vida i vaig venir aquí i se'm va passar una mica tot. I més? Amb el ritme de la natura, no? Desconnectada i lluny fins i tot del poble. Perquè sí, sí, aquesta sí. Casa que és on de vas la viure... cobertura. Per anar a parlar per telèfon s'ha d'anar a la carretera. Com era la vida aquí? Era, bueno, molt bé, era vida, o sigui, de cop, sí, et despertaves amb la llum, després, bueno, hi ha feina, eh? Hi havia moltíssima feina, tant al bestiar, perquè teníem ovelles, cabres, gallines, els cavalls, un burro, i sobretot, doncs, restaurar molt, o sigui, cuidar molt l'entorn... Tot molt ecològic, tot molt de reciclatge, molt de... No sé, era com... Érem cinc i després era tot, pues, fer equip, però respectant-se els ritmes. Tampoc hi havia cap pressió, vull dir, vivíem aquí perquè volíem. Sense fer negoci, no? Era no, per viure. Clar. Sí, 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 per viure nosaltres. I, bueno, veníem algú nou, algú del poble que ho demanava. Però sí, era una mica autosuficiència, no? Ni llum ni aigua. Ni llum ni aigua, no, no. L'aigua, doncs, anàvem a buscar al poble, o hi ha un pou, i la llum... Vam posar una placa solar en un moment donat, no sé si encara hi és allà a l'ermita, però per això vivíem amb el ritme que imposa el sol. Ah. I a les nits, doncs, parlar al voltant del foc, escriure, dibuixar, llimar fusta, i va ser molt maco, la veritat, sí. Vas aprofitar per treure també la teva vessant de guionista. Sí, sí, va ser... Sí, bueno, guionista, sí. Tota la vida m'ha agradat molt escriure i escriure més... sempre, sobretot fantasia, no? M'agrada molt així com observar el món i desenvolupar una mica les trampes que et fa la percepció inventant-me què hi ha darrere. Però ho faig des de petita, llavors... Doncs, bueno, vaig rescatar una mica de llibretes que tenia de feia anys i vaig venir aquí amb 19. I durant tres nits vaig escriure aquest guió, que després, durant els anys, quan no treballava, anava intentant perfeccionar. M'he apuntat a cursos, a coses... I ha sigut com, sí que és com una cosa, com una peça molt meva, que bueno, que penso que algun dia potser l'arribo a fer. Però m'ha donat això, com amb aquesta història, doncs he anat aprenent una mica la tècnica. I ara, doncs, sí que és cert que quan no estic treballant, de manera natural, veig que segueixo inventant-me històries i segueixo desenvolupant aquesta fantasia, diguéssim. Vas escriure... De guions, que encara no n'he materialitzat cap gaire. Bueno, vaig fer el curtmetratge de Mírbia, després vaig fer un altre curtmetratge i vam participar en un altre concurs i vam guanyar. I després una altra cosa amb uns nens del carrer d'Àfrica, que estic ara fent-los i... Bueno, fent un guió amb les seves fantasies, saps? O sigui, fugint una miqueta de la part aquesta més documental d'explicar, diguéssim, les seves mancances, no? D'explicar la seva riquesa, perquè és molta, i això és sortir, o sigui, utilitzar la seva fantasia perquè facin una pel·lícula de veritat, com la faries amb els teus nebots, com la faries amb actors d'aquí, saps? O sigui, que
sense posar foco en la situació que estan vivint. Buscar una mica d'optimisme. Bueno, d'optimisme i de... Oi que aquí fem pel·lícules de fantasia, perquè no les fem allà, també, no? Quan aquesta gent en tenen moltíssim. I bueno, els vaig anar a fer classes d'interpretació, ells eren això, nens que s'han criat al carrer, i la meva parella actual doncs, els va anar a fer uns tallers de pintura, es va donar compte que amb pocs diners podia construir una casa per aquests nens i contractar una cuinera, i d'això fa 15 anys, i viuen 10 nens que vivien al carrer i van al col·le, clar, que és un somni que ells no ni tenien, saps? O sigui... És una casa d'acollida. Sí, és una casa d'acollida. A on? A Nairobi, a Kènia. I està als suburbis, que es diuen Kibera. I has estat allà, Sí, hi vaig anar, els hi vaig fer classes de teatre, clar, que era una marcianada, o sigui... De cop eren els nens més supervivents del món que tenen uns recursos de... O sigui, fa una nit de rodatge, me'n recordo, feia molt fred i em giro. Són nens de 6 anys, havien fet una foguera, que l'assaig. Tot. Clar, tenien moltes destreses a aquest nivell, però la fantasia, jo me'n recordo el primer dia que vaig arribar i els hi vaig dir, vull fer una pel·lícula amb la vostra fantasia, i el Teddy va aixecar la mà i em va dir, què és la fantasia? Imagina't, eh? I jo, clar, o sigui, mira... Al col·le, no? Desenvolupeu el cervell, a l'escola desenvolupeu el cos, a l'església som molt catòlics, el cor, no? Jo vull desenvolupar amb vosaltres un muscle invisible, però que tot el que veieu al vostre voltant primer ha estat imaginat i després ha estat creat, saps? O sigui, i penso que és un recurs que a la llarga doncs aquesta originalitat els ajuda molt després, no? A tots, vull dir, és que aquí sí que no hi ha... Ni primer món, ni segon món, ni res, que el món de la imaginació tots som multimilionaris. Ara amb la pandèmia no hi pots anar, però la idea clar, sí. És poder reprendre llavors aquest projecte. Llavors vam fer aquestes impros i tal, i va sorgir una història doncs, de que ells veuen a l'horitzó com el sol quan es pon entre dins d'una casa, ells pensen que el sol viu allà, llavors ho van a mirar i descobreixen que hi ha una màfia que segrestarà el sol i que no sé què, i seran els únics nens del planeta que sabran on està el sol. I clar, són herois, són superherois, saps? Vull dir, és això, és descontext... O sigui, no parlar ni de riquesa ni de pobresa, no? Parlar de miro el món i m'invento què pot passar darrere de tot això. I és molt xulo, molt xulo. Ets una mica, no, Marina, que no tens cap lloc, no? Has anat voltant per tot arreu, sí, exacte. Sí. No? T'agrada voltar. I no fixar-te en un punt, no? Has estat al Moianès, ets de Sabadell, també ho has estat a Àfrica... Però no ho he decidit, tot això. Vull et ve rodat. No ve rodat, que comences una cosa, la tanques... Ara em passa, ara també estic en un moment que d'allà on estic vivint he de marxar, que torno a tenir que anar a Madrid, que... va així, això. No ho sé. Sí, clar, si faig balanç, dic que és veritat, sí, he donat molts tombs. Però no et desagrada, no? No, clar, no. Suposo que cada... No? Cada viatge també t'aporta una cosa. Sí, clar, sí, vas integrant-te i integrant, no? Aquí vas aprendre moltes coses, en aquesta casa. Sí. I també suposo de la gent de Monistrol quan veu rodar Mírbia. Sí, a Monistrol és brutal i ha passat amb moltes coses també. Que és com hi ha un... Què s'ha de fer? Me cago en Déu, saps? I un sap fer això, l'altre sap fer allò, i un fa la tret. Perquè després també, per exemple, aquí hem fet molts pregons. O sigui, quan va entrar la CUP al govern, va, restaurem el món del pregó, però no com un pregó de ciutadans i ciutadans, saps? Llavors és un pregó que és com una acció teatral que fem tot el poble, simplement per divertir-nos, és que ni tan sols ho gravem. Vull dir-te, és una cosa que... I tothom... Veus que hi ha com una cosa de que todos a una, saps? I a veure qui la diu més grossa i ho fem de veritat perquè hi ha... A Barcelona has de construir alguna cosa i buf, vés-te'n al servei d'estació amb el metro, no sé què, tal, i aquí és, me cago en Déu, mira, amb aquesta fusta fotrem no sé què, i en un moment t'han fet un salón de l'oeste que dius, però com ha anat això, saps? I aquí, o sigui, hi ha una cosa més de... És gairebé que la imaginació va per darrere de les possibilitats, saps? I és molt xulo. I llavors és a tot que sí, perquè tot pot ser. I hem fet coses molt surrealistes aquí, la veritat sigui dita. I Mírbia va ser això, va ser... O sigui, els nens hi participaven, els avis. Perquè a Mírbia, per exemple, el cel... O sigui, el decorat és realista, però llavors el cel és una gran pintura, no? O sigui, perquè...
això és algo que és veritat, que o sigui, que nosaltres veiem en tres dimensions a partir d'uns metres, ara no me'n recordo quants són, però després ja ho veiem en 2D, en realitat. Llavors era fer aquest joc, no?, de que el cel fos 2D i de que, com que està lluny, llavors els nens eren com els encarregats de tornar el dia amb nit perquè aixecaven unes cometes amb uns forats i colaven la llum del sol, es convertien en estrelles, o sigui, era tot un... Però és que loco era el guió i més loco es va tornar barrejat amb les idees de la gent d'aquí, saps? I això és molt maco. Ets molt nòmada, però al final veig que sempre tornes aquí, sí. Que te l'estimes molt, Monistrol. Sí, molt, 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 molt. Sí, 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 home, clar. És casa. És casa, és casa. Sí, no, no és casa, eh? Perquè això ells ho tenen molt clar. O sigui, ets nascut aquí, jo no sóc nascut aquí. Jo sóc nascut a Sabadell. Però sí que si hi ha un lloc del món on em sento a casa és aquí. I a Sabadell també, però a Sabadell em sento a casa. I sí que... Bueno, no sé, són coses irracionals, no? Diferent. Si vull venir a regar la pila, vinc aquí. Marina, que vagi molt bé, moltíssimes igualment, gràcies. Ha estat un plaer, cuida't molt. Gràcies.